La veneració de la creu ha sigut un acte que hem volgut mantenir aquest any perquè en principi ens donava joc a tot el sistema sociosanitari que ens ho permetia. No? L'any passat no vam poder fer res, ho vam tancar i per tant aquest any ens va semblar que era molt oportú, donada tota la situació, poder oferir això a la ciutat, donat que és un fet de tradició, és un fet cultural, és un fet evidentment religiós, i vam parlar amb l'Ajuntament i ens va semblar que ho podíem complir tant nosaltres com l'Ajuntament, per tant ho manteníem. De fet, és l'acte últim de la processó, una mica remodelat, donades les circumstàncies, però evidentment és un nou aire aquest any per les confraries, perquè és clar, 2 anys sense poder fer una processó o uns actes d'aquest tipus, doncs evidentment tot això es perd. Podem fer aquest acte, doncs evidentment les confraries, tot i que és un acte molt reduït i amb una selecció de personal per cada confraria, que en tenim 12, 6 per confraria i 50 manalles, per tant, en realitat a l'entorn de la catedral només hi haurà unes 160 aproximadament persones que estaran en aquest acte.